bon dia. En què puc ajudar-li? Bon dia. Podria llogar un cotxe, sisplau? Sí, per quan el vol? El necessito per demà al matí. Podria ser? Sí, esclar. Deixi'm que miri. Miri, tinc un cotxe de classe B, un Volkswagen, que el podria tenir per demà al matí. Perfecte. I quan val el dia? Doncs aquest cotxe li sortirà per 50 euros al dia. I això inclou l'assegurança a tot risc i quilometratge il·limitat. Perfecte. Podria tramitar la documentació ara per Sí. anar a estalviar temps? Sí, solament has d'omplir un formulari i donar-me la visa i el passaport. Val. El passaport el tinc aquí Correcte? i la visa li puc pagar en efectiu? Sí, també. És que em va millor. Doncs I els 50 euros. moltes gràcies. Perfecte. Moltíssimes gràcies per tot. A reveure. Adéu-siau.